Benvolguts i benvolgudes. Em dirigeixo a vosaltres per comunicar-vos que aquest passat mes de desembre jo vaig rebre una informació d'un possible cas d'abusos sexuals per part d'un prevere del nostre arquebisbat ara fa unes dècades. Com hem reiterat públicament diverses vegades, tinc una voluntat sincera de màxima pulcritud en qüestions de gravetat. Per això s'està actuant com a primers interessats perquè s'imposi la veritat i la justícia. S'ha activat el protocol d'actuació previst per a aquests casos i acabada una primera investigació urgent i preliminar, s'han pres les mesures següents. Primera, hem facilitat la informació que tenim a la Santa Seu i avui mateix l'hem portada a la Fiscalia Provincial de Tarragona perquè, si ho creuen necessari, puguin realitzar les diligències i investigacions oportunes. En segon lloc, hem pres les mesures cautelars necessàries amb prudència i equitat. Des de l'Arquebisbat mirarem de ser al màxim pulcres perquè es respecti l'honorabilitat de tots els possibles implicats en aquest cas i alhora reclamem la presumpció d'innocència fins que no es demostri el contrari. Vull també dir que m'he posat en contacte personalment amb les possibles víctimes de les que tenim coneixement i ens han demanat que vetllem perquè es respecti la seva privacitat. Vull aprofitar l'ocasió per reafirmar que l'Arquebisbat que presideixo condemna tot abús sexual, de poder i de consciència, especialment quan hagi estat comès per un clergue. Faig meu el dolor de totes les víctimes i novament convido a denunciar aquests fets execrables a les autoritats civils i a l'Oficina de Prevenció i Protecció d'Abusos de l'Arquebisbat. Reitero la disponibilitat i voluntat pròpia i de tot l'Arquebisbat per continuar investigant els fets coneguts i per col·laborar amb la justícia del país amb tot el que sigui necessari. No voldria acabar aquest comunicat sense posar de relleu el meu desig més sincer que aquest fet no veli la vida, la bona feina i l'entrega generosa dels mossens de l'Arquebisbat, d'avui i d'abans, que segur que viuran aquesta informació amb dolor, consternació i tristesa. I em vull dirigir també a tots els fidels de l'Església de Tarragona per expressar-los el meu afecte i comunicar-los que treballo i treballem per tal que la nostra diòcesi sigui un estendard de vida evangèlica autèntica. Que el bon Déu ens beneeixi en aquesta comesa. Moltes gràcies per la vostra atenció.